Ràdio Sant Vicenç dels Horts fem aula dial des de fa 16 anys i acostumem a dir que és un projecte que transforma l'alumnat en periodistes. És alumnat de 5è de primària, d'educació especial i de l'itinerari formatiu específic de formació professional també. I fan tota la feina com si fossin la redacció d'una emissora de ràdio i el resultat final és fer un informatiu en directe a l'emissora municipal. I el fet que s'hagin de posar a la pell dels periodistes fa que se n'adonin de tota la feina professional que hi ha darrere d'això, de la tasca de contrast de la informació, com buscar informació i com generar la confiança en les notícies i en un periodisme ben fet. El que busquen no és despertar vocacions, sinó que es plantegin com a ciutadans i ciutadanes com consumeixen aquesta informació i com es relacionen amb el seu entorn mediàtic per començar a plantar una llavor de consum conscient i consum responsable d'informació.